Companyes i companys, esta setmana és decisiva per a la societat espanyola. Portem un segle i mig liderant els avanços d'este país. Ho hem fet lluitant a les fàbriques, a l'exili, en clandestinitat. Ningú ens ha regalat la democràcia i l'autogovern. Ningú ens ha regalat els drets socials i les llibertats. Ara vos demane a tota la militància que participeu en la consulta del Partit Socialista i que voteu sí. Que voteu sí per un govern progressista i una Espanya plural. Primer, perquè és això allò que ha votat la societat. Acord, convivència i progrés. Segon, perquè garanteix el finançament just que mereixem els valencians. I tercer, perquè és la via per frenar a la ultradreta. És la via per evitar la involució sectària que ja patim ací a la comunitat valenciana. Masclisme, censura, privilegis als rics, retallades socials. Companyes i companys, avançar està a les nostres mans. L'abraç de les Espanyes està a les nostres mans. Viure és prendre partit. Diguem sí.